Esquerra Republicana critica la política lingüística del govern. Asseguren que després d'un any i mig que s'aprovés el Pla General de Normalització Lingüística, encara no s'ha activat. La formació ha explicat que primer es va retear la partida econòmica i després es va reduir el nombre d'ajuntaments que fan cursos consorciats amb el COFUC. També critiquen que les convocatòries anuals d'exàmens per acreditació de català hagin passat de dues a una. Des d'Esquerra demanen que, ara que es prorroguen els pressupost, s'aprofiti per aturar aquesta disminució. Aquest govern de progrés, en lloc de posar-hi més recursos econòmics, materials, humans, per desplegar el pla de normalització lingüística, ha retallat, de fet, el pressupost en política lingüística. L'ha retallat enguany més d'un 17%.